Avui he arribat la meva hora, el meu judici final, així que us hi posaré fàcil perquè em mati qualsevol d'ells. El Saúl Gómez interpreta un home que convida a quatre persones a sopar i està segur que algun d'ells el matarà. El públic haurà de decidir qui és l'assassí. És molt emocionant anar a morir davant de la gent que tens a un metro i mig de distància. Són coses que no passen cada dia. Som-hi, a sopar! El Saúl fa teatre amateur des de fa 8 anys. Ell i els seus companys de Bada Retro Teatre representen l'obra Qui és l'assassí a la tercera mostra de teatre de Sarrià-Sant Gervasi, que enguany se celebra a Can Castelló. El teatre amateur té la innocència de la gent que ho fa, que estem mancats segurament de molta tècnica, però tenim moltes ganes i cada cop que pugem a l'escenari és amb molta il·lusió. Pensa que de vegades estàs preparant una obra durant un any i que acabaràs representant-la dues vegades només, saps? I que en aquestes dues vegades ho donem tot. L'autor de l'obra Qui és l'assassí és l'Albert Capel, que interpreta l'inspector Bernat Pugó. És la primera vegada que actua en aquesta mostra. Transmetre el teatre és el millor que hi ha, i que vingui al públic, que ho vegi, que disfruti, i si és en petit format, doncs perfecte. Jo ho trobo una gran idea. Enguany hi participen tres grups de teatre amateur, un certamen que permet fer un teatre de proximitat i donar-se a conèixer en altres indrets del districte. El teatre és màgia, una capsa negra, que és la seva seu, a l'escenari. Allà pot passar de tot, però si ho traslladem en una sala petitona, també pot passar de tot. És bo que la gent li treballi en el teatre, no? Perquè jo crec que és una activitat cultural molt important. Després de l'actuació de l'elenc teatral J.B. Foix i Bada Retro, serà el torn del grup de teatre molt particular, que interpretaran l'obra Aquili i la llàntia d'Aladí.